Què tal, com estan? A les hores prèvies de la reunió que hi ha d'haver dilluns a la Moncloa entre el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, i el president de la Generalitat, Quim Torra, l'ara entrevista la consellera de la presidència, Elsa Artadi. Consellera, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Quines expectatives creu que hem de posar en aquesta reunió de demà? Crec que el més important de la reunió de demà és restablir, reprendre el diàleg entre el govern de Catalunya i el govern espanyol. Reprendre aquest diàleg, evidentment, no exclusivament en una primera reunió, i per tant no només ens centrem en aquesta reunió, sinó que aquest diàleg es pugui traslladar en una segona, en una tercera reunió, i que hi hagi un marc en el que es pugui parlar de tot i que es pugui parlar de manera bilateral entre els dos governs. Vostè ha treballat l'ordre del dia d'aquesta reunió amb la ministra Meritxell Batet, és això, no? Correcte, sí, sí. Què hi ha a l'ordre del dia? Bé, hem estat treballant diverses vegades. Pedro Sánchez li va demanar a la ministra Batet, que és la ministra d'Afers Territorials, i per tant li correspon a ella també. El president Torra em va fer la confiança de que ho treballés amb la ministra Batet. Ha anat molt bé en el sentit de que, ja la coneixeu, és una persona molt cordial i en aquest sentit ha fluït bé. I per tant no va bé de cara a la reunió de demà, però també va bé de cara a les possibles, a tota la feina que hem de fer plegats en aquesta legislatura. L'ordre del dia nosaltres el plantegem en tres grans blocs: una valoració de quina és la situació actual, com hi hem arribat, quina és l'opinió que es té des del PSOE i des del govern espanyol de l'actual situació que es viu a Catalunya, fent un pas més endavant, no? Seria d'acord doncs, amb aquest diagnosi, què podem fer, quines propostes es poden anar avançant per millorar l'actual situació, i en definitiva un tercer bloc que és transversal en el tot, i és quin projecte té el PSOE per Catalunya. Del que hem sentit, vostès, crec que va ser dijous en el Parlament, en una sessió de control, que el president Torra va dir: anem a parlar d'autodeterminació de presos. Això és tot? Bé, a mi no em sembla que això sigui poc. L'autodeterminació, no, l'autodeterminació ha centrat el debat polític a Catalunya en els darrers 8 anys, com a mínim, com a element molt central. Sí. L'exercici de l'autodeterminació és la que ha portat a la intervenció de les institucions catalanes, al tancament del Parlament de Catalunya i a la convocatòria d'unes eleccions per part del govern espanyol i no per part de la Generalitat o del Parlament de Catalunya. L'exercici del dret a l'autodeterminació és el que fa que avui tinguem presos polítics i que avui tinguem exiliats. Em sembla que és cada vegada que fa una sessió de control el president de la Generalitat, ara i amb el president Puigdemont, era del tema que li diuen alguns. Per tant, el monotema. El monotema, exacte, el monotema. Per tant, no em sembla que això sigui poc, és a dir, no em sembla que sigui poc voler desbloquejar l'actual situació, buscar-li una solució política en un debat polític, de manera que s'estableixi un marc de diàleg envers a la situació central que entenem de la política catalana, i que això es pugui derivar també en temes sectorials a través de les comissions que ho han de fer. A jutjar pel que ja s'ha dit aquesta setmana, quan el president Torra li digui al president Sánchez que vol parlar de l'autodeterminació, el president Sánchez li dirà: endavant, l'escolto, i a continuació li dirà: això no cap a la Constitució espanyola. Això ja ho ha dit la vicepresidenta Carmen Calvo. Què contestarà Torra? Vull dir, perquè si aquesta és la resposta, l'entrevista, la reunió s'acabarà en 2 minuts. Esperem que quan el govern espanyol diu, amb veus de la vicepresidenta, de que es pot parlar de tot, entenem que parlar no vol dir això no hi cap, entenem que parlar vol dir reflexionar, entendre com ells veuen el dret a l'autodeterminació, que està recollit en tractats internacionals signats pel Regne d'Espanya, un dret a l'autodeterminació que tant el PSOE com el mateix PSC ha defensat, especialment el PSC, en no fa gaires anys, i per tant suposo que tota la intel·ligència política del govern espanyol no es resumirà en això no hi cap. Per tant, entenem que i rebem amb agradament el voler parlar de tot. Voler parlar de tot no vol dir això no hi cap, punt i final, perquè això és el que feia el senyor Mariano Rajoy. D'acord, però mirem de ser precisos amb el llenguatge. Exactament demà què comença? Un diàleg o una negociació? Crec que és molt rellevant la pregunta que fas. És molt diferent.
Tendim a posar-ho tot en el mateix sac. Diàleg és diferent de negociació. Vostès estan esperant que Pedro Sánchez negociï alguna cosa? Crec que el diàleg és previ a la negociació. Va. I per tant, fins ara no teníem ni diàleg. Va anar el president Mas a veure Mariano Rajoy. Va anar el president Puigdemont a veure Mariano Rajoy. I no podem dir que allò va sorgir un diàleg fluid, diríem. Bueno, dialogar van dialogar, el que passa que es va acabar. Bé, el president Torra no va ser rebut, no va ser rebut per Mariano Rajoy. Aleshores, crec que hi ha un pas previ abans de negociar, que és dialogar, saber on som. Per això nosaltres situàvem un primer bloc de l'ordre del dia de comentar, contrastar, debatre inclús en quina situació estem, en per què hi som i on som. Crec que aquest debat és previ i crec que aquest debat que entra dintre del marc del que seria la dialogar és imprescindible, perquè és que si no estarem en un debat de sorts en el que uns diuen una cosa i els altres diuen una altra i uns repeteixen certs mantres per fer veure que no existeixen altres temes. Quan la vicepresidenta diu que s'ha de poder parlar de tot, nosaltres ens hem de poder creure i com a mínim hem d'anar a la reunió pensant que s'hi podrà parlar de tot. I el diàleg és previ a la negociació. A partir d'aquesta reunió és evident que la situació política a Catalunya dels darrers 8 anys no es resoldrà en 2 hores de 2 persones, per molt que representin un el president de la Generalitat i l'altre president del govern espanyol, no es podrà resoldre en 2 hores. D'acord. Per tant, cal iniciar el diàleg per... Acabar negociant. Evident. Negociant què? El referèndum? Negociant com li donem una sortida política al tema que és polític. Nosaltres entenem que això només pot passar perquè els catalans s'expressin a les urnes. Entenem que si el Partit dels Socialistes vol ser un partit progressista, democràtic i que expressi amb llibertat la voluntat dels ciutadans de Catalunya, ha de poder anar per aquí. Ara, on acabarem o no, nosaltres no volem anticipar què farà Pedro Sánchez, perquè aleshores no caldria anar a la reunió. Ja. Una mica sí que ho han anticipat, perquè el dijous el president Torra va dir que al setembre, a Palau, a Barcelona, podria haver-hi una altra reunió, Sánchez-Torra. Clar, però nosaltres això ho hem dit des del primer dia. Això, disculpi el localisme, però el president Torra s'ha tirat a la piscina o vostè ho té negociat amb Meritxell Batet, això? Nosaltres hem expressat la nostra voluntat, que també l'hem sentit expressada per part del govern espanyol, públicament, també dient això ha de ser l'inici de reprendre la interlocució entre els dos governs. Reprendre la interlocució entre els dos governs no vol dir faig una ronda amb tots els presidents de les comunitats autònomes, que està molt bé que la faci, i ja està. I escolta'm, xec, jo ja he dialogat, ja sóc el nou tarannà, el gran dialogant europeu, i això ja està resolt. Entenem que no va per aquí, perquè no tindria cap mena de seriositat, i que, de fet, entenem que de la primera reunió se n'ha d'arribar tant al més alt nivell com a nivell sectorial, una segona, una tercera. És a dir, vostè això ho té parlat amb Meritxell Batet, que hi haurà una segona reunió al setembre a Barcelona? Nosaltres hem expressat aquesta voluntat i el que ha fet que va fer el president Torra dijous en el Parlament és expressar la seva voluntat. Però no us han contestat. Bueno, no, perquè no els hem expressat d'anem a pactar això. No. Nosaltres sí que hem parlat amb la ministra que això ha de ser l'inici d'una interlocució. I en això està d'acord? Sí, clar. Sí, la voluntat és de fer una cosa que fins ara no es feia, que era interlocutar entre els dos governs. Val. Després de totes les explicacions que m'ha donat i que li agraeixo, tornem a la primera pregunta. Vistes així les coses, quina és l'expectativa doncs, per demà? Que es posaran allò del disagrit o disagrit, és a dir, que es posaran d'acord en el que no estan d'acord? Hem de veure quina part de l'anàlisi està compartit i quina no. I aleshores explicarem quina part nosaltres compartim, quina no. Crec que en aquelles parts que no estiguem d'acord no es poden quedar en un pacte de fins aquí estem d'acord i fins d'aquí no. Hem de poder treballar junts aquelles parts que no estem d'acord. Tant a nivell entre els dos governs com també aquí en el Parlament. El PSC el dijous passat també portava una moció precisament per instar a buscar grans consensos. Ells aquí també tenen un gran rol. Yeah. I repeteixo, s'ha de fer una feina... Miquel Iceta té un rol en això? Miquel Iceta ha impulsat que hi hagi una resolució en el Parlament de Catalunya de buscar grans consensos entre els partits. Miquel Iceta és evident que és una figura rellevant en el Partit dels Socialistes, és el líder del Partit dels Socialistes a Catalunya. I per tant ha de tenir un rol en vehicular qualsevol negociació o enteniment.
que això no vol dir en cap cas que hagi de ser un intermediari, ell mateix ho va dir i em sembla que té sentit, entre els dos presidents, no ha de ser un intermediari, però crec que aquí hem de poder parlar entre tots de com li donem una situació, com li donem una solució política a una situació que és política. És a dir, que estan intentant agafar Sánchez per la seva paraula. Ell va dir que aquest és un problema polític. Bueno, jo no ho entenc com que l'hem d'agafar per la seva paraula, i jo entenc que ell quan diu això és un tema polític és perquè ell creu que és un tema polític. No estem intentant posar-lo contra l'espasa i la paret, ni molt menys. Quan ell diu això és un tema polític, que no es pot resoldre, entenem que és un pas endavant, sí. I per tant és una esperança, si voleu, per agafar-nos i que aquest sigui un camí per tots plegats. Això seria tant com intentar reconèixer Catalunya com un subjecte polític problemàtic, és a dir, que el problema de la qual, d'aquest subjecte no es pot ser resolt en el marc del cafè per tothom, és això? Bé, és que el fet de que Catalunya sigui un subjecte polític no hauria de ser res de nou. Recordeu amb la sentència de l'Estatut, el president Montilla en aquell moment, som una nació, nosaltres decidim, qui estava agafant la pancarta en aquell moment era el president de Generalitat i era el president Montilla. El jutjar també pel que hem llegit aquest cap de setmana és probable que el president Sánchez li digui al president Torra: comencem a parlar dels 6.000 milions que el teu vicepresident Aragonès ha calculat que teniu de dèficit, anul·lem el judici de Lluís Companys, comencem a veure com podem aplicar l'addicional de l'Estatut d'Inversió, fins i tot he llegit també aquesta setmana, desbloquegem 688 milions d'euros pels Mossos d'Esquadra. Saps, això està en l'ordre del dia? Això estarà sobre la taula? Els diners aquests que esmentes ara són una part petita dels incompliments que té l'Estat espanyol envers Catalunya. Per exemple, el cas dels gairebé 700 milions de Mossos, que són endarreriments, però que en anualitats de cara al futur, perquè es van acumulant cada any, són més de 100 milions. Això està reconegut en una junta de seguretat que es va celebrar ara fa un any. La disposició addicional tercera, que la van posar en el pressupost al Partit dels Socialistes quan hi havia la ministra Salgado al capdavant del Departament d'Hisenda abans de Montoro. Temes de sanitat, tot això són incompliments. O sigui, per tant, no cal negociar-los. No és que no calgui. S'han de complir. No cal que hi hagi negociació. No és que no cal que hi hagi negociació. Però com que no s'han complert... No és l'element central. No, això ja m'ha quedat clar. I per tant, què hem fet nosaltres? Hem tornat a nomenar a les comissions bilaterals els representants de la Generalitat, un tema que també havíem fet la passada legislatura. No és un gran esdeveniment. Ha tingut molta repercussió perquè era just abans de la reunió amb Pedro Sánchez, però la passada legislatura ja es va fer, i a l'anterior també. El que passa que les legislatures anteriors, tant les del president Mas com les del president Puigdemont, es va dir que en aquests òrgans no s'hi parlava i que no es reunien, i de fet no es reuneixen, alguns des del 2007, altres des del 2010 i els més recents de l'11. Diguem que van ser curtes i accidentades. Diguem que van ser poc productives. Bueno, esclar. Aleshores, quin és el nostre plantejament com a govern de Generalitat? Hi ha un tema central polític, que és el que s'ha de parlar més al nivell. I aquest se n'ha de parlar, perquè entenem que el govern dels socialistes no farà la irresponsabilitat de fer veure que no existeix, i ens sembla que fins ara no ho està fent. I aleshores, els temes sectorials, que són els 45 punts del president Puigdemont, més d'altres que han anat sorgint, perquè l'IVA de la Corporació de Mitjans no estava en aquell moment, per dir-ne un, i per tant els altres que han anat sorgint, són temes sectorials que s'han derivat a les comissions que són sectorials. Per tant, en aquesta reunió entre els presidents Sánchez i Torra, els continguts que aniran a les comissions bilaterals no sortiran, és a dir, no parlaran d'aquests 6.000 milions del dèficit o dels 700 milions dels Mossos o de l'anul·lació del judici del president Companys? L'anul·lació del judici del president Companys, si surt, perfecte. Nosaltres tenim un punt de l'ordre del dia, que és la presència del franquisme a la política i a la societat civil. En quin ordre del dia, aquesta reunió? Sí. O sigui, entenem que això és part de la regressió democràtica que està patint. La presència del franquisme. La presència del franquisme. Ara ens hem llevat aquesta setmana i al voltant de Madrid hi ha uns pòsters gegants amb la imatge del dictador demanant que no es toqui del mausoleu on està. Bueno, però jo justament han sortit perquè Sánchez el vol treure. Bueno, però perquè hi ha un clam, em sembla, popular, i això no és un tema només dels catalans, sinó arreu de l'Estat espanyol, en el que es demana que d'una vegada superem la dictadura que es va patir.
Jo crec que en cap país ens podem imaginar que es llevessin un dia els ciutadans i on estan, en teoria, en una democràcia madura, comencin a veure fotos d'anteriors règims i les fotos del dictador demanant que no se'l toqui. És que... D'acord, però... Per tant, tot el tema aquest que està al voltant del franquisme, tot el que està al voltant de regressió democràtica, el que està al voltant de regressió de drets civils... D'això també en volem parlar. D'això també en volem parlar, perquè entenem que el govern espanyol també té un rol i perquè entenem que en el cas català això també s'està traduint en fets de persecució de mitjans de comunicació, però també de ciutadans que són doncs, un mecànic, un pallasso, etc etc. I que això té una conseqüència perquè s'està perseguint a través de la policia, a través dels jutjats, un moviment polític que és cívic i que és pacífic. I ens sembla que les dues coses no van deslligades. I dels diners també se'n parlarà en aquesta reunió? Suposo que el que s'acabarà fent és derivar-los cap a les comissions bilaterals que és on han de ser. És a dir, en el cas, per exemple, de Rodalies, que és un tema que portem arrossegant molt de temps. Que és curiós, perquè tot aquest temps que hem estat reclamant-ho, l'oposició ens deia que ens estàvem queixant. I ara que diem que hem de parlar del tema central polític, ens diu, per què no parlen vostès de Rodalies? No, si de Rodalies n'hem parlat i n'hem parlat molts anys, és que molts d'aquests incompliments fa dècades que estan pendents. Aleshores, entenem que qui ha de liderar la negociació bilateral, tot el tema que ha de ser d'infraestructures, inclòs corredor del Mediterrani, inclòs com el port de Barcelona tramita les duanes i perquè no estan obertes 24 hores al dia i perquè tenim aquests endarreriments, inclòs l'aeroport de Barcelona, tots aquests temes, la connexió del port de Tarragona i el seu tercer fil, entenem que qui ha de liderar això és el conseller Calvet, que és l'especialista, i que hi ha una comissió bilateral precisament ubicada en aquest tema. Aleshores, han d'anar allà. El tema dels incompliments de Mossos, que a més no és un incompliment que nosaltres ens estem inventant, no és un incompliment que prové del model de finançament que fa molts anys que és vigent i que a més està reconegut i està signat. Per tant, entenem que ha de ser en col·laboració amb el conseller Buch, però liderat pel vicepresident del govern, el senyor Pere Aragonès, en el marc de la seva negociació, de la seva comissió bilateral, on s'ha de tractar aquest tema. Quan el president Sánchez li digui al president Torra veniu a negociar el nou sistema de finançament en la seu del Consell de Política Fiscal i Financera, el president Torra què li contestarà? Dubto que el senyor Pedro Sánchez ens digui això quan ell mateix ha dit que no hi haurà nou model de finançament en aquesta legislatura. I per tant... És que són ells els que han exclòs aquest debat, igual que va fer Mariano Rajoy. Aquest model s'hauria d'haver negociat en el 2012, que era per calendari, per poder-lo tenir en vigor, aprovat, inclòs en les partides pressupostàries, l'1 de gener del 14. El senyor Mariano Rajoy va decidir no fer-ho. Per què? Perquè hi ha temes, que hi ha polítics que els deixen no afrontar i sembla que... El senyor Pedro Sánchez, no sé si perquè es troba massa a la vora de les següents eleccions al govern espanyol, també ja ho ha descartat com per fer-se en aquesta legislatura. Insisteixo en això dels diners perquè que no sembli ara el món al revés. Fixi's que tant Mas com Puigdemont van anar en el seu moment a portar en una reunió un seguit de punts i ara semblaria que el que pot treure el seguit de punts és Sánchez i que Torra no en vulgui parlar perquè només està pendent de l'autodeterminació dels presos polítics. Però això no és el que nosaltres hem estat explicant i és en cap cas el que està dient el president Torra. Això són incompliments que hem d'exigir que s'hi posi data, calendari i procediment i hem sigut nosaltres, no l'estat espanyol, qui ha ja designat els membres de les comissions bilaterals, de les quatre comissions bilaterals, on s'han de tractar aquests punts. Ho hem explicat, hi ha una discussió política al més alt nivell del tema central, que és política, l'han de fer els presidents. I els temes sectorials s'han de derivar en els consellers. Cada conseller del nostre govern i consellera té el seu àmbit de responsabilitat i són ells els que han de liderar i s'han de poder apoderar en liderar la negociació o l'exigència, en aquest cas, perquè estem parlant, insisteixo, d'incompliments, de com el govern espanyol materialitza uns temes que... quan el PSOE estava a l'oposició, moltes vegades també en feia bandera. Dimecres van tornar una part dels presos polítics a les presons catalanes. Crec que vostè va anar a rebre la presidenta Forcadell i la consellera Bassa. No sé si les va poder visitar. No les vaig poder visitar. Sí que ens vam apropar amb la consellera Borràs i amb el conseller El Homrani. Vam anar, vam arribar fins a la porta de la presó, vam entrar a la presó, però no
només a l'entrada principal, vam poder ser allà, vam poder parlar amb el director del centre. Per què no les vam poder veure? Perquè només es va autoritzar l'entrada del president del Parlament. I en aquell moment no les vam poder veure, entenem que podrà ser en un futur, i per tant vam poder estar allà, vam poder estar amb la família havia parlat feia pocs minuts, la família tant de la consellera Bassa com de la presidenta Forcadell havien parlat feia pocs minuts, elles havien arribat feia unes hores, s'havien pogut arribar, estar a la seva cel·la, situar-se una mica en el nou centre després de 8 hores de trasllat des del centre penitenciari del Calameco que estaven a Madrid, i bé, vam poder, la nostra idea sobretot era acompanyar la família i també agrair la quantitat de gent, els centenars de catalans que van anar a rebre-les d'alguna manera i a reivindicar que, tot i que siguin més a la vora de casa, on han de ser és a casa seva. Fins a quin punt és incòmode pel govern haver d'administrar les presons on estan empresonats els seus companys? I per nosaltres és el que és incòmode, i que sí, la teva és paraula, que estiguin a la presó. És que estiguin a la presó. Això ens ha quedat clar, hauríem de ser a casa. Preferim que estiguin a presons catalanes o a presons madrilenyes, a presons catalanes. Però això és evident, facilita molt més la vida dintre del drama absurd i injust que estan patint els familiars, facilita molt, tot i que no tal i com hauria de ser per tenir una defensa justa, però facilita la feina dels seus advocats. També estan en unes presons que són significativament més noves i, per tant, dintre de la situació en la que es troben és millor que on estaven abans, i per nosaltres és millor tenir-les a prop de casa que no pas tenir-les a Madrid, és una injustícia. Jo, per exemple, quan he pogut anar a veure els consellers i els líders civils, jo he vist que Barcelona ciutat a 10 minuts de l'estació de Sants, 10 minuts, i trigo més de 12 hores en anar i tornar per una visita a través del vidre de 40 minuts. No vaig amb els meus fills, no vaig amb els meus pares, i no visc fora de Barcelona, i no ho vaig a fer cada setmana. I aquesta és la situació en la que es trobaven les famílies dels nostres companys, les famílies, els amics i els seus advocats. Quin és el missatge que transmetrà el president Torra en la reunió de la Moncloa sobre els presos? Perquè, estant això en la via judicial, poc hi té a fer l'executiu espanyol, no? La fiscalia depèn del govern espanyol, per tant, depèn de quina... Nosaltres volem entendre què pensa Pedro Sánchez sobre els presos. Si entenc que són presos polítics, si entenc que hi ha un exili, no només de polítics, sinó hem vist també exili de cantants que els van posar a la presó perquè estan cantant una cançó perquè la corona li incomoda. Bé, ell ha de valorar en com es troba en aquesta situació. Crec que ell mateix ha reconegut que no hi ha una situació de rebel·lió, perquè tots sabem el que vol dir rebel·lió i no s'ajusta a cap definició, estan fent una interpretació bastant creativa i surrealista del dret, i per tant quina visió tenen ells des del Ministeri de Justícia sobre el que està passant. Ara que m'ha esmentat la corona, creuen que van encertar el to que arriba fins i tot amb la retirada del president Torra de la seva pertinença a la Fundació Princesa de Girona? Sí, absolutament. Crec que vam prendre una decisió arrel dels Jocs Mediterranis. Ens vam haver de confrontar amb la situació de què fem en la nostra relació amb la corona. El rei espanyol, el 3 d'octubre, va abandonar la seva neutralitat. Crec que en aquest moment, però això és una decisió d'ells, el govern de Mariano Rajoy es va equivocar permetent-li fer aquest discurs, perquè és el govern espanyol que li ha de permetre fer discursos, que li ha de permetre quin discurs fa i a on va i quins actes fa i quines reunions té. Havent-li permès això, crec que en aquest moment es va equivocar, el va treure d'una neutralitat, li va manllevar també un rol que podia haver tingut d'intermediari, neutral, de cap d'estat, que va decidir no tenir, i va motivar la Porellos. O sigui, aquell dia va blanquejar una Porellos que segueix tenint conseqüències avui dia. Segueix tenint conseqüències en els carrers de Catalunya avui dia. I aquest és l'origen. Aleshores, davant d'aquesta situació, amb un rei espanyol que va fer això el 3 d'octubre, amb tot el que ha passat des del 3 d'octubre fins ara, que han passat moltes coses, i que ha decidit no manifestar-se sobre això. Bé, el que no podem és mantenir una relació protocolària i estupenda
de retrobament i hem de poder representar el que el poble de Catalunya entenem que és la seva relació amb el cap d'estat, amb el rei espanyol. Aleshores, davant d'aquesta situació que ens trobàvem, la coincidència en els Jocs Mediterranis, què vam fer? Vam dir que no estarem ara, és en cada cas, decidint si anem, si no anem, si, què fem, no? I hem de tenir un criteri comú, i això es va compartir a les reunions de l'executiu, de tenir un criteri comú, i aquest criteri ha de ser per tots. I per tant, què vam dir? La Generalitat no el convida, fins que hi hagi un canvi de posicionament de la corona. Nosaltres no hi anem, actes que ells organitzen, i aquí entra el cas de la Fundació Princesa de Girona, i en events que se celebren a Catalunya organitzats per tercers, hem de ser nosaltres que representen les institucions catalanes i per tant hi anem. Un canvi de posicionament de la corona seria unes disculpes del 3 d'octubre? Aquest seria un exemple. Sí. No sé si va haver una entrevista a TV3 amb Alex Salmond. No la vaig veure. No és precisament sospitós d'antipatia a Catalunya, però deia, home, com volen que el rei no digui alguna cosa si el volen deixar sense feina? Perquè volen la república, número 1, i a més volen trencar la unitat del país. No es pararà en neutralitat davant d'això. Crec que Sa Majestat la reina d'Anglaterra no va fer el mateix discurs i es va trobar en una situació molt similar. No va contradir la voluntat del poble escocès, no va estar a favor de l'impediment del dret a l'autodeterminació i estic segura que mai hagués blanquejat una actitud violenta de la seva policia contra ciutadans pacífics. El govern al que vostè és consellera de la presidència legalment té un termini fins a la primavera del 2022. Però, en fi, tot seria que hi arribessin. En tot cas, quin és l'horitzó d'aquest govern? No ho sé si arribarem o no. Les darreres legislatures han sigut una mica més curtes, diríem, dels 4 anys en els sí. que estàvem. Crec que és molt difícil de predir. Crec que és molt difícil de predir. Ens costa, bueno, a tothom, no només als membres del govern, al Parlament i a la societat catalana, cada setmana canvia molt la situació. Entremig tindrem judicis, tindrem les eleccions municipals i europees. Hem de poder tenir prou flexibilitat. No és la nostra voluntat en cap cas de que sigui una legislatura curta, però haurem de veure. D'acord. Però mentrestant s'han de pagar les factures a final de mes, la sanitat ha de funcionar i al setembre han d'obrir les escoles. És compatible pensar en l'autodeterminació, en fer república i en els presos i governar cada dia? I en aquest sentit, on volen posar l'accent? Crec que no hi ha cap... És a dir, què fan mentrestant? No hi ha cap conseller d'aquest govern que estigui desatenent en cap cas, ni molt menys les seves responsabilitats sectorials. Tothom ha començat... És a dir, el fet que haguem resoldre un tema polític no treu que no haguem de gestionar el millor possible el nostre dia a dia, amb la mateixa voluntat, perquè al final els dos camins ens porten al mateix lloc. Per què ho fem tot això? Perquè volem construir un país millor. I això es fa en el dia a dia fent les polítiques i es fa donant veu al poble de Catalunya resolent la situació política que tenim. Però jo no veig que sigui contradictori. Què voldríem fer? O sigui, aquest govern, el temps que duri, quina obra de govern voldria deixar? Això és cada una dels departaments. Sí, però vostè és la portaveu del govern i és la consellera de la presidència. I per tant, com a consellera de la presidència, la primera cosa que hem fet és encarregar precisament el pla de govern en els diferents consellers, que és el que ara al setembre, de fet a finals de juliol, però que el tindrem llest segurament al setembre, el presentarem, que són les grans línies estratègiques. Cada un dels consellers, ara estem a meitat, em sembla, estan compareixent en les seves respectives comissions del Parlament, explicant part d'aquest pla de govern, mentre els equips el van afinant i on es van incloent els diferents aspectes, i per tant s'està desplegant tot el que és més enllà de la situació política, més enllà del dret a l'autodeterminació, les principals línies estratègiques en cada un dels departaments, tant des de polítiques de dones fins a polítiques socials, fins a polítiques ambientals. Ho estem fent cada dia. Però podria assenyalar alguna cosa que vostè digués, hauríem d'intentar fer això en el temps que estiguessin al govern? Hauríem de fer moltes coses. Hauríem de seguir impulsant les polítiques mediambientals que es van quedar a mitges quan es va...
quan van voler aturar la llei del canvi climàtic. Tant des de petites coses com el retirar envasos d'un únic ús les ampolles petites, com el desplegament de les noves taxes per finançar els fons que han de permetre una millor política ambiental, control de la contaminació a l'àrea metropolitana, posar en servei la T-Mobilitat, que és un projecte que hi ha hagut de les darreres legislatures i que ara ja està en un procés molt més madur, posar en funcionament l'Eurovinyeta per donar-li racionalitat en tot el sistema de vies ràpides que tenim a Catalunya, que en tenim doncs, des de les que estan de peatges, les que tenen peatges a l'ombra, les que són de la Generalitat i les que són de l'Estat. Tot això, com a mínim, en la part del Departament de Territori i Sostenibilitat i com aquest, la formació professional en la que treballen tant el Departament de Treball, el Departament d'Ensenyament, el Departament d'Empresa i el mateix Departament de la Presidència, que és un camí de futur, no només pels nous estudiants, que sabem, perquè ho hem estat comprovant a la darrera legislatura, més a més les sortides laborals que tenen els de formació professional, especialment els de la formació professional dual. S'ha de posar en marxa l'agència de formació professional per donar una coherència a tot el que ve des d'ensenyament, la feina que fan amb les empreses amb la dual i la que es fa ocupacional de formació professional a través del SOC. I per tant, els quatre departaments treballant junts, treballant amb els sindicats, treballant amb les patronals, hem de poder tirar endavant aquest projecte de país que és no només la formació professional, sinó també la formació al llarg de la vida. I com en això podem anar departament a departament en diferents polítiques que s'estan fent. Com és que no hi ha departament d'universitats? Es va decidir, era una opció del departament d'universitats, era una opció que hi hagués un departament de sostenibilitat que hi havíem reclamat, hi havia opció que hi hagués un departament de món local. Hi ha diferents temes sectorials que actualment són secretaries i que en un món o en una situació en la que poguéssim tenir 20 departaments o 17, com em sembla que tenen en el govern espanyol de ministeris, jo personalment apostaria perquè n'hi haguessin més, però això no vol dir que tinguin menys importància en el cas d'universitats i recerca. Ja era així quan estava a Economia, tenen una estructura que tenen bastanta autonomia, però que a més ara està des de la passada legislatura amb el Departament d'Empresa per precisament intentar que hi hagi uns vincles més estrets entre el món universitari, entre la recerca que es fa, que som molt bons en la recerca bàsica i estem millorant molt en la transferència de coneixement a través dels centres de recerca i els centres de transferència del coneixement, perquè això realment també acabi a les empreses i s'estan treballant molt les sinergies. Em sembla que si no té el seu departament han de compartir un departament, que no vol dir que estigui supeditat el Departament d'Empresa i Coneixement. Tenen dues secretaries, l'empresa i la de coneixement. Quina influència té el president Puigdemont en la presa de decisions d'aquest govern? Quantes coses li consulten? El president Puigdemont és el líder de Junts per Catalunya, igual que entenc que és el líder d'Esquerra Republicana, el vicepresident Oriol Junqueras, i per tant hi ha òrgans en el que nosaltres decidim, en el que hi ha la presència constant de debat, de consell del president Puigdemont, i tenim contacte i parlem cada dia, tant el president Torra com jo mateixa, com diferents membres del govern o del grup parlamentari, i per tant és una relació constant i fluida. Està integrat, malgrat la distància, malgrat l'exili en la nostra vida professional. Està integrat en el govern? Està integrat en les nostres relacions del debat i de la constant de treball que tenim a nivell polític, com a mínim en la nostra part del govern. Sí. Ja. Vostès formen part del grup parlamentari, és Junts per Catalunya, on hi ha membres del PDeCAT. Exacte. Quina és la influència del PDeCAT en l'acció de govern i quin és el nivell de coordinació del PDeCAT amb Junts per Catalunya i què acabarà sent? Perquè el PDeCAT, com Esquerra Republicana, són partits tradicionals, consolidats, un molt veterà, l'altre molt recent, però partits. Junts per Catalunya, exactament què és? Junts per Catalunya ara mateix és grup parlamentari, és un grup parlamentari que el seu president és en Jordi Sánchez, per tant Jordi Sánchez també una figura molt rellevant i amb el que
interposadament i a vegades directament hi tenim molt de contacte, com a mínim setmanalment. Ell també ens guia molt en el que és la nostra vida política aquí en el departament i fora també quan estem al carrer, diguem. I és veritat, dintre de Junts per Catalunya hi ha una part important que és el PDeCAT, hi ha una part important de gent que no ve de cap moviment, però d'altres que sí. Hi ha gent que ve d'entorns socialistes, hi ha gent que ve d'entorns d'esquerra, hi ha gent que ve d'entorns de partits ecologistes, verds, animalistes, etc. Aleshores, el que intentem amb Junts per Catalunya és reflectir el que entenem que és la societat catalana al màxim sí. que podem. Per això hi ha diferents sensibilitats. El PDeCAT, el Partit Demòcrata, té un congrés properament i ells, bueno, però aquest és un tema que han de gestionar internament. I vostès, Junts per Catalunya? Nosaltres no tenim un congrés a Junts per Catalunya. Junts per Catalunya és un grup parlamentari i tenim els nostres òrgans de decisió i tenim els nostres òrgans de debat. A vegades s'intenta entrar, o potser és la imatge que es dona des de fora, com si hi haguessin dos blocs, gent del PDeCAT. Bueno, i... com si fos un govern tripartit, no? Però és Esquerra que no és Republicana, així. PDeCAT i Junts per Catalunya. Dintre dels independents, per dir-ho d'una manera, hi ha sensibilitats molt diferents, molt, i dintre dels diputats o gent que anava a la llista, que són del PDeCAT, també hi ha sensibilitats diferents i el debat és obert i no és perquè la gent tingui una etiqueta que és monolítica en el seu plantejament. De fet, un dels grans avantatges i alhora un dels grans reptes és precisament la pluralitat que hi ha dintre del grup. Ja. El govern té alguna posició a propòsit de com voldria que fossin les candidatures del món independentista a les eleccions municipals? Crec que aquesta és una posició individual que tenim cadascú. No crec que el govern hagi de marcar com a govern de la Generalitat què s'ha de fer per les municipals. Dins de Junts per Catalunya tenim diferents posicions, el PDeCAT mateix, i crec que en aquest sentit anem tots molt alineats. El PDeCAT feia, recordo, no sé si fa una setmana o dues, van fer la convenció municipalista en la que va extendre la mà Esquerra Republicana per fer llistes unitàries, especialment en les ciutats més grans. El president Torra s'hi ha expressat en la mateixa línia. Ell creu també que hauríem d'intentar fer llistes unitàries. Jo també anteriorment m'hi he expressat i jo crec que, i sense manllevar les circumstàncies particulars de cada municipi, que a vegades són més complicades del que es pot percebre des de fora, jo també entenc que hi hauria d'haver-hi llistes unitàries. Ens sembla que és una gran oportunitat, que si no hi ha, això vol dir que tindrem una crisi de govern? No, però amb la distància que ens dona que encara quedin 10 mesos per les municipals, podem donar l'opinió. L'opinió, repeteixo, el president Torra del PDeCAT, que s'ha expressat públicament en acords del seu convenció municipalista, i molts de nosaltres creiem que seria una gran oportunitat tornar a revalidar aquesta presència d'absoluta majoria de municipis a Catalunya que amb voluntat republicana. Esquerra diuen que no, més aviat creuen que és la manera justament a Barcelona de tornar-li a donar l'alcaldia Colau, perquè els pactes s'han de fer després, no abans. Però els pactes es fan amb la llista més votada, i la llista més votada, ja també ho hauríem vist aquí en el Parlament de Catalunya, clarament hauria sigut una llista de les dues formacions juntes, de les dues formacions electorals, perquè dins de les dues hi ha diferents accents i diferents partits. Bé, això és un debat que serà impossible al final veure qui hauria tingut raó, perquè no podrem repetir les eleccions d'una manera i d'una altra. Seguirem dialogant, també ja veurem. No és un tema que s'ha de decidir avui en dia, avui, perquè encara queden 10 mesos. Però la tensió anirà creixent, per això. Exacte, ja ho anirem veient. Jo crec que tothom té el dret a expressar quina creu que és la millor solució i ja veurem al final com queda. Quan el president Torra va dir allò de hem de tornar a fer un 1 d'octubre, ens vam abraonar periodísticament sobre el president per demanar-li explicacions, i llavors va sortir vostè i va dir allò, no, volia dir que hem de trobar una finestra d'oportunitat, que és una expressió que s'ha posat molt en circulació. Sí. A què li diuen una finestra d'oportunitat exactament? Bé, jo entenc, de fet, just ell va fer les declaracions aquestes a punt de marxar cap a Washington. Sí, en la presentació del seu llibre. I no en vam tornar a parlar perquè no, sí. Després és com aquests temes, no?, que pugen mediàticament i al cap de 3 dies, quan ell ha tornat de Washington, estàvem més pendents del Morenés que no d'aquest sí, tema. Sí. I la veritat és que no en vam tornar a parlar, però hem parlat diverses vegades. És cert que l'octubre va ser un moment definitori, diguem-ne, de quina era la situació política a Catalunya, que es
que es va poder optar per diferents camins, que se'n va adoptar un, de fet semblava que primer seria un, després en va ser un altre, i que no va ser el que potser altres persones volien. És possible que es torni a arribar a una situació similar, que pot venir d'un referèndum o pot venir d'una altra circumstància. Però està pensant en alguna mena de desobediència? Li hauria de preguntar a ell. No, jo li pregunto a vostè, quan vostè parla de finestres d'oportunitat, es refereix a, no sé, per exemple, que entri més gent a la presó? Nosaltres, de fet, ara que parlaves de la desobediència, creiem que no té sentit anar desobeint amb microcoses que no tinguin un impacte significatiu, que no tinguin un impacte definitori i que et puguin portar amb un 155, en el que ja sabem el que és, però sí que no hem descartat mai, sense acabar de precisar el què, perquè no ho farem, perquè ja no estem en els fulls de ruta amb tots els arbres definits i publicats, però no descartem que en algun moment torni a haver-hi una desobediència. Ara crec que en el futur molt proper, no serà el cas, però crec que com a estratègia del moviment no el podem abandonar i tampoc sabem en quina situació ens trobarem. Però això voldria dir potser més repressió, més empresonaments o més processaments? Haurem de veure on som, sí, efectivament. I això creu que pot facilitar aquest diàleg que vostès estan buscant? Nosaltres estem buscant el diàleg precisament per poder trobar una solució dialogada, negociada, pactada i auditada per tercers a la situació política. Per tant, futuribles de com pot anar això, ja els veurem. I arribats al cas, se'ns pregunta si ho descartem o no, no ho podem descartar. Perquè descartar-ho vol dir que aleshores, si des de l'altra banda es decideix ignorar el problema, hem d'abandonar qualsevol lluita del moviment independentista. Dialogada i auditada per tercers, voldria dir per una autoritat internacional? Pot ser una mediació interna, però crec que és més complicat, però crec que facilitaria molt les coses, tant en el tram de negociació com en el tram de resolució, que hi hagués una mediació internacional, que hi hagués una figura o diverses figures que siguessin acceptades per les dues bandes, com a neutrals, com a auditors. També he pogut fer servir aquesta paraula, perquè a vegades uns diuen una cosa, uns diuen unes altres, i no és que no hi ha hagut consens dins, és que tampoc hi ha hagut consens en com s'expliquen i quines passes són a seguir. Idealment, una mediació internacional crec que podria ser útil tant pel govern espanyol com pel govern català. En el moment en el que es va haver de triar un nou candidat a la presidència de la Generalitat, el seu nom va sonar molt, vostè es va fer tips de desmentir-ho, és a dir, que vostè volgués o que vostè anés a ser-ho, però el seu nom va sortir a les converses, això és bastant clar. És veritat que es va descartar perquè no es volia que la primera dona presidenta de la Generalitat no passés per les urnes i, sobretot, que no quedés com, fins i tot podríem dir, com algú que fa la feina d'un home, d'un president que és a l'exili? Els presidents de la Generalitat no passen per les urnes, passen pel Parlament de Catalunya, aquest és el cas del president Torra i és el cas del president Puigdemont i abans del president Mas, etc. Per tant, el meu nom va sonar molt, però no va sonar en les converses amb les que nosaltres teníem, va sonar molt a nivell mediàtic, ja inclús a la campanya. Jo a la campanya jo ho vaig dir, jo no seré, a mi el president Puigdemont no m'ho va demanar. I per tant, jo ho vaig desmentir des del principi, a ningú em va voler creure, i per tant sortia a cada entrevista que feia durant la campanya i durant tots els mesos que vam estar, però a mi el president Puigdemont mai m'ho demana i crec que la decisió que es pren de que sigui el president Torra és la més encertada i ho estem veient cada dia. Ha descobert alguna cosa des que és consellera, de com va la política o dels nivells de responsabilitat? Ara semblarà una tonteria, però descobreixes el poc que dona de si un dia, que no és únic de ser consellera, que ens passa a molta gent. A vegades, i això també ho ha comentat el president Torra, no és nou de ser consellera, ja ho hem vist abans. A mi em sap molt de greu que el que hauria de ser un debat polític, tant si és sectorial com si és del futur de Catalunya, acabi a vegades en deshumanització del que hauria de ser només el rival polític i de que es fan uns mantres i unes declaracions quan en realitat no es vol parlar del tema. Si algú és unionista, i em sembla molt respectable i molt legítim, que ho defensi perquè creu que és el millor, però no es dediqui a dir que els altres fem cops d'estat i que els altres creem violència, etc etc. Què passa? Que clar, s'intenta generar un mantra a mi de repetir-ho, que suposo que alguns d'ells també s'ho deuen creure,
I després per això ens trobem a ministres de l'antic govern espanyol que amb entrevistes en mitjans internacionals, no, no, és que no hi ha hagut violència l'1 d'octubre, no hi ha hagut violència, com s'estan repetint tot el dia, la televisió espanyola ho censura, després es troben periodistes internacionals dient és que aquestes imatges les he gravat jo, no em digui que són mentida. Aleshores, a mi el que m'agradaria, i crec que això és el que li agradaria a la majoria, immensa, immensa majoria dels catalans, pensin com pensin, que tinguéssim tots un punt més de responsabilitat, que parléssim amb arguments, que parléssim amb dades i que ajudéssim també a la tasca dels mitjans de comunicació, de que poguessin dir això que s'està dient és cert per això, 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 i el que no és no, i ajudar-vos també a fer la tasca que és tan imprescindible de que hi hagi una democràcia madura. Pues un ministre d'aquest actual govern, el ministre Borrell, va dir que el discurs de l'ambaixador Morenés és el que han de repetir tots els ambaixadors. Morenés va dir «voy a hablar con datos», per refusar la idea de que Espanya no és una democràcia avançada, com vostès diuen. Si Espanya fos una democràcia avançada, s'haguessin respectat els resultats del 21 de desembre i això no ha pogut ser possible. Conseller Artadi, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. A vostès també, gràcies per haver-nos vist. Si volen fer algun comentari, el poden deixar al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista. Fins una pròxima ocasió.